Hola, doncs ara sí, ara ja tocarem el patró amb aquesta semicorxera que col·locarem entre dos corxeres. En aquest cas serà el primer patró que vam tocar i la semicorxera la col·locarem just, serà la darrera semicorxera del quart temps. Apa, fins ara! Anem-hi! Un, dos, tres i... Doncs ja ho tenim, ja heu vist que és prou senzill. Comenceu a poquet, aneu pujant la velocitat i us espero que aviat hi haurà més vídeos amb més patrons, amb semicorxeres, amb parts de temps dèbil.